El passat divendres 25 de novembre va ser el Dia Internacional de la No Violència contra les Dones i es va celebrar en un acte commemoratiu a la Casa Bastinos, organitzat pel grup de dones Edera. Un jazz blanc amb espelmes donava la benvinguda als assistents. Desde hace muchos años San Fos está haciendo actos de este tipo y a partir de esta legislatura la regiduría de la dona tiene interés en crear un plan de igualdad en el que participa todas las áreas del ayuntamiento y participen además el resto de población y sobre todo las entidades. S'iniciava amb els parlaments de l'alcaldessa Montserrat Sant Martí i de la regidora de Dona, Elvira Martínez. Tot seguit, Maria Ángeles Cencerrado, en representació del grup de dones Edera, va llegir el manifest en contra de la violència que va finalitzar amb un minut de silenci en record de totes les víctimes. Por un beso volví a encontrar la libertad que se escapó mi corazón que estaba preso. Víctor Martínez, pianista, i Gemma Costa, cantant, van afegir el punt musical a aquest acte amb les cançons Ni un segundo de Malú i María se bebe las calles de Pasión Vega. En Marc Sánchez va posar el punt i final a les manifestacions reivindicatives de la jornada amb el text L'home per la igualtat, reflexionant sobre una altra violència de gènere, la psicològica. En aquest acte també es va lliurar el premi del primer concurs de relats breus a Isabel Gómez, veïna de Sant Fost, pel seu relat titulat Caterina. Eren la parella perfecta. Observava aquells escots, els seus pits fermes, les guspires de felicitat als seus ulls, totes aquelles coses que ja no tornarien. I aquell 25 de novembre, el dia del seu 40 aniversari, Caterina va tornar a néixer. Aquest any ens ha tocat fer d'una part del jurat del concurs de relats breus i bueno, ha sigut una experiència ja molt valiosa per poder veure el que la gent pot opinar de tot aquest problema tan greu que n'hi ha i com també pot influir en la vida del matrimoni i dels fills. Em van anar sortint cosetes, els problemes que tenim les dones, doncs algunes dones, sobretot abans que la educació, si estaves casada amb un home i no treballaves, doncs ja no podies sortir de casa, una mica tot això. A veure si el pròxim relat pot ser una cosa més alegre, exacte. Caterina va tornar a néixer, així és com acaba el relat guanyador, amb la igualtat entre dones i homes com a temàtica.